El mateix dimarts, al Centre de Cultura i Natura de Can Trona, la candidatura de Junts per la Vall, que encapçala Toni Arimany, va presentar una de les seves propostes del programa. Es tracta de la Via Blava, un itinerari natural resseguint el Fluvià, ideat pel número 4 de la llista, Janina Maià. Marta Subirà, secretària del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, també va participar a l'acte. Jo ho he proposat, o almenys ho hem proposat, i suposo que tothom hi estarà d'acord, per alliberar trànsit a la parcel·lària, sobretot trànsit no rodat, perquè el que em fa patir més és les situacions de perill que es donen a la parcel·lària. Intentaríem aconseguir una subvenció de l'ACA, com que també hi ha el projecte de depurador i tot plegat, potser podríem aprofitar alguna sinergia d'aquestes, doncs hi aprofitaríem per poder fer portar a terme l'obra aquesta.